dubtes i probablement també retards en els viatges de l'Imserso a les Balears per aquesta tardor-hivern. Si la setmana passada vos anunciaven que Mundiplan s'encarregaria del lot de viatges a les costes, avui la seva competidora, Mundo Senior, ha recorregut l'adjudicació. L'empresa formada per Globalia i Barceló ha presentat un recurs davant del Tribunal d'Administració de Recursos Contractuals per denunciar la seva exclusió d'aquest lot. Ara la qüestió és saber si arribaran o no a un acord entre els dos grups. La venda dels viatges havia de començar a mitjan setembre i el començament del programa de viatges a mitjan octubre.